Vaig a fer el treball que mantenia Marina Albiol, vaig a continuar en les àrees de infraestructures, sanitat i política lingüística. Realment ha sigut una diputada excel·lent en propostes d'esquerres i jo vaig a seguir en aquest camí, fer propostes d'esquerres per a fer fora a la dreta de les institucions. Anem a tirar a les pròximes eleccions a la dreta de les Corts.